trobem aquí en el tercer i últim dia del Decidim Fest, ara amb el track de Decidim Organitzacions. Jo sóc el Nilo Medes, de la Fundació Ferrer i Guàrdia i de l'Equip de Decidim. I bé, doncs, una miqueta el que volem fer en la sessió d'ara és conèixer de primera mà experiències d'entitats, organitzacions del tercer sector, que han utilitzat i han implementat la plataforma Decidim pels seus processos de governança democràtica. I bé, avui doncs, comptarem amb tres experiències, l'experiència de Cercles Pot, que és la primera amb la que comencem, la de la UOC, que serà la segona, i per últim tindrem a la gent de la FAP explicant també la seva experiència. Bé, doncs, sense més preàmbul, comencem perquè el temps també és ajustat. Bueno, tenim aquí a l'escenari a la Marta Enduques, de la casa, ella és de Platònic, dinamitzadora de Platònic, i tenim a la Lorena Torró, que és directora de COPCAT, bueno, i elles una miqueta doncs, ens explicaran l'experiència de Cercles Pot, que és una experiència que una iniciativa que ha posat en marxa la Federació de Cooperatives Catalana i bueno, per la governança de les cooperatives. No? Aleshores, doncs, sense més preàmbul, doncs, comencem. Endavant. Hola, bon dia. Gràcies, Mil, i gràcies per convidar-nos al Decidim Fest. Com ho comentava en Mil, el Cercles Pot és una adaptació de la plataforma Decidim que contempla els requisits legals i jurídics que les cooperatives necessiten per desenvolupar les reunions societàries en format virtual. I, per tant, és una eina que ens permet virtualitzar la governança de les cooperatives. En l'àmbit tecnològic, el Decidim ja ens aportava unes garanties, ens permetia doncs, trencar les barreres de les llicències privades en l'ús d'eines digitals i és una eina, a més, que permet una apertura a la prioritat en el temps, en el sentit de que no només permet l'emissió de vot electrònic molt necessari en aquest moment, el context de Covid que hem passat, sinó que permet organitzar espais estables de participació dels socis i de debat, però més enllà dels socis, també tots els grups d'interès relacionats amb les cooperatives. Aleshores, amb el que fem amb la plataforma Decidim, en quant a adaptació, és l'adaptació jurídica, com us he dit, i a més incorporem un seguit de components per facilitar aquest reconeixement legal en el procés d'emissió de vot electrònic. I per tant incorporem un cens virtual de socis, incorporem la possibilitat de fer vot delegat, que sigui revocable també en el moment en què el soci, en lloc de decidir la delegació, tingui la possibilitat d'assistir a l'assemblea, incorporem el vot ponderat, òbviament el vot secret, i el procés d'autentificació i validació de socis en dues passes, que és els aspectes que ens determinava la llei de cooperatives i la norma excepcional en el moment de Covid. Aleshores, fet aquesta adaptació del Decidim, l'anomenem Cercles Pot, i l'acompanyem d'un repositori de recursos més enllà de la plataforma, que són guies jurídiques que acompanyen a les cooperatives en el procés de virtualització de la governança, guies tecnològiques per poder aplicar el Cercles Pot en la seva tasca quotidiana i també recursos tecnològics en el sentit de facilitar i donar recomanacions a l'hora de la virtualització, les videoconferències, etc. A més, complementem el Cercles Pot amb un clúster d'empreses tecnològiques perquè puguem fer acompanyament i assessorament a les cooperatives en tot aquest procés. Aleshores, és important també comentar que tot el material elaborat està fet amb codi lliure i obert i està orientat a l'autogestió de les pròpies cooperatives i, per tant, aquí no depenen de tercers per poder incorporar la virtualització de la governança. I la tercera pota imprescindible per donar continuïtat amb el Cercles Pot com a plataforma i per incorporar millores d'acord amb les necessitats de les cooperatives, es crea l'espai Metacercles com a espai de governança d'aquesta plataforma de governança. I dono pas a la Marta perquè ella
arquitectònic ens han ajudat a dinamitzar aquest espai i a la creació. Hola. Se sent? Sí. Jo us explicaré breument com hem creat aquest espai del Meta Cercles, un cop que és l'espai de governança del Cercles Cop. Hem estat un procés impulsat per un grup motor, com per la Lorena i la Cristina de la Confederació Catalana de Cooperatives, per en Sergi de Copdets i per en Pau, que és una peça de Platònic. Vam començar amb una fase de preparació. Sabeu que tot procés creatiu o co-creatiu comença amb una pàgina en blanc, llavors has d'inspirar-te una mica. Ens vam inspirar precisament en el Meta de Civil per poder crear aquest altre espai meta. A partir de les fonts d'inspiració vam fer una enquesta que vam convidar a respondre a les cooperatives, ja tinguessin certes coses, tinguessin una instància pròpia de Civil o no, i aquest clúster d'organitzacions properes al Meta Cercles. Aquesta enquesta van contestar 12 persones i van sortir una sèrie de preguntes obertes per un debat. El debat primer vam fer un component debat per obrir-lo de forma síncrona i que les persones ja puguin anar pensant en aquestes preguntes. Després vam fer com una sessió online on vam fer proposar dinàmiques participatives per donar resposta a les preguntes del debat. I bueno, llavors vam fer la digestió i de tot plegat quan va sortir un espai amb 4 espais de treball, un espai de promoció democràtica, on les cooperatives puguin compartir experiències d'ús en la digitalització de la seva governança, un fòrum tècnic i funcional on poder reportar errors i on poder proposar millores, i també hi ha un espai de desenvolupaments col·laboratius que es puguin fer a nivell d'administrador civil, un fòrum jurídic i legal on poder fer consultes i proposar dubtes de caire més jurídic, i un punt de trobada on es poden proposar trobades i on, ja, on es canalitzen totes les trobades dins del Meta Cercles. I precisament doncs, en aquest punt de trobada tenim la primera trobada, que és la presentació d'aquest espai del Meta Cercles el dia 2 de novembre a 2:15 aquí al Canòdrom, i volem parlar dels centres d'un cop el futur de la governança cooperativa. Tindrem una conversa amb la Lorena, la Carol, que estem molt agraïdes que vingui, i l'Ismael Peña, que parlaran una mica de la governança de les organitzacions i la digitalització d'aquesta governança i dels espais meta. I després farem una dinàmica, un fòrum obert on volem doncs, indagar una mica entre totes en les oportunitats, en els reptes i en les pors o obstacles que planteja la digitalització de la governança de les organitzacions i de les cooperatives en concret. I ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Continuem ara amb la segona presentació. Sí, ho he dit. El següent ponent és l'Àlex Martín. Ell forma part del gabinet de planificació estratègica de la UOL i és la persona que ha estat encarregada de dirigir el procés, no?, de planificació estratègica de la UOL, i bueno, una mica tot doncs, és el que avui ens hem d'explicar. Sí. Bon dia a tots, moltes gràcies per estar aquí i moltes gràcies doncs, per aquesta oportunitat d'explicar la nostra experiència. Com comentava ara mateix el Nil, també hem utilitzat el civil que és un procés estratègic d'elaboració a la UOC. Nosaltres ara mateix estem elaborant un nou pla estratègic a la universitat i hem pres el necessari doncs, utilitzar una eina doncs, per dur a terme un tipus de participació oberta a la universitat. Aleshores, jo espero una miqueta doncs, una introducció com és la gestió universitària tradicional, normalment a les universitats. A les universitats, tradicionalment, quan s'activa un pla estratègic, no es tenia en compte que eren les persones que formaven part de la universitat. Llavors, doncs, això feia doncs, que aquest procés d'elaboració estratègica doncs, sempre més doncs, un model de governança doncs, total, no? De la capa directiva cap a una capa operativa. No? Quin problema tenia això? Tenia el problema que la gent s'implicava poc en el pla estratègic. No? Ho veien una cosa de la direcció, de l'alta direcció de la universitat, però com a tal no s'implicava en el seu dia a dia. Què és el que va fer la universitat fa uns anys? Fa uns anys, el 2014, que va fer va ser incorporar una representació de les persones mitjançant diversos òrgans de governança de la universitat, en aquest cas, doncs, persones de gestió,
gestió i persones també de professorat mitjançant representants. Llavors, amb això el que intentava aconseguir és que les persones se sentissin més a prop del que és un procés d'elaboració d'un pla estratègic. Què és el que passa? Clar, no comptar amb totes les persones, sinó comptar amb un nombre limitat de persones que són els representants, no vam aconseguir que es millorés el que és la implicació de les persones en el seu dia a dia. Aleshores, més o menys aquí teniu un dibuix de com era fins ara, no?, la UOC, aquest tipus de procés, i on veieu doncs, com els grups d'interès, doncs, bueno, una vegada la capa directiva definia quin ha de ser el pla estratègic, doncs aquests grups d'interès doncs, podien fer esmenes en aquest procés. Què és el que hem fet nosaltres? Doncs nosaltres ara, en el nou procés estratègic, el que vam veure és que hi havia una sèrie de reptes que ens podíem plantejar. Llavors, dins dels diferents reptes que nosaltres ens trobem a la universitat, és que nosaltres volíem que les persones participessin de manera activa i de manera individual en aquest procés d'elaboració del pla estratègic. Per altra vegada, nosaltres també som una organització intensiva en coneixement. Llavors, ens semblava molt estrany que no tinguéssim en compte el talent de les persones que formen part d'aquesta institució per tal de dur a terme un nou pla estratègic. I finalment, crec que el més important és un exercici de transparència. És a dir, nosaltres el que volíem és que tot el procés fos transparent a la institució, no? Que tothom se sentís part, veiés com és el contingut i com s'ha elevat, no? Tot contingut. Llavors, a l'hora d'utilitzar nosaltres Decidim, una de les principals motivacions que vam tenir va ser utilitzar una eina que conceptualment doncs, se va liderar des de la UOC, des del grup de recerca tecnopolítica, i llavors doncs, per nosaltres era molt interessant no sé, aquest exercici de transparència plena com a universitat. Per altra banda, sobretot amb el tema de la pandèmia, nosaltres ens vam trobar amb el tema de que tenia problemes de adherència. No? Les persones que nosaltres estem fent teletreball, ara fem un exercici de remote first, llavors doncs, era molt interessant per nosaltres que aquestes persones tinguessin adherència amb un pla estratègic que durarà l'any 22 fins a l'any 25. I finalment, el que ens resultava molt interessant era establir un nou model de governança a la universitat. Aquest model de governança ja no es tracta de la capa directiva o operativa, sinó que és bottom up, és a dir, són les persones que a partir d'aquí estableixen mitjançant el decidir, mitjançant el grup d'interès, quines són les seves opinions, les seves idees sobre el procés estratègic. I això doncs, a nosaltres ens servia molt, de manera molt interessant, sobretot per la part d'implementació del nou pla estratègic. Aleshores, aquí el que tenim és una imatge del que nosaltres hem fet, gràcies a l'ajuda que hem tingut de Fundació Platònic, no? de Boteo, doncs aquí el que nosaltres hem fet ha sigut adaptar una miqueta el que era el Decidim, que és la marca de la universitat. Ens semblava molt interessant que les persones se sentissin més còmodes a l'entrar a una pàgina web a expressar opinions sobre el desenvolupament de la universitat, sobre el futur de la universitat, si aquesta estava adaptada al que és la imatge de la universitat. També el que hem fet ha sigut una miqueta canviar la terminologia. És a dir, nosaltres a la UOC utilitzem una terminologia molt específica i era interessant doncs, també tenir-ho adaptat en aquest cas. Llavors, com a conclusions de tot aquest procés, el primer és que hem pogut compartir el debat universitari, el debat de futur de la universitat amb totes les persones que han format part no? i que formen part de la pròpia universitat. Per nosaltres això és molt important i és també molt important donar veu amb aquestes persones. No? Llavors doncs, creiem que això és un exercici de maduresa per la nostra universitat. Nosaltres ara just hem fet 25 anys, llavors doncs, per nosaltres era molt important. I per altra banda, des del punt de vista doncs, de les persones usuàries, doncs, hem vist també que aquestes persones doncs, havien estat satisfetes de poder participar, de que se'ls tingués en compte la seva, les seves opinions en un procés estratègic, en l'elaboració estratègica. Llavors, així ja per acabar, algunes dades sobre el procés. És que és un procés que durarà 13 setmanes, ara just estem just a l'última part de tot el procés. Aquest procés ha tingut tres fases, una de reptes, una d'objectius i una de seccions, i totes les persones han pogut participar en qualsevol d'aquestes tres fases. Llavors, a nivell de números s'ha participat gairebé la meitat de tot el personal universitari, amb la qual per nosaltres estem molt satisfets, i hem tingut aproximadament unes 200 aportacions. Llavors, doncs, bueno, simplement al final doncs, seguiria una miqueta el grup de recerca no, del Tecnopolític, el que nosaltres doncs, han estat colze amb colze doncs, duent a terme aquest projecte no, i aconsellant-nos en temes de democràcia participativa, i també a Platònic i al diferent personal de la UOC doncs, que ha estat implicat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Continuem ara
últims ponents d'avui, que són el Joan Maria i el Pere Mariner. Ells són de la FAP, passem de l'acadèmia a l'activisme veïnal més clàssic. Ells ens parlaran d'una campanya que han fet des de la FAP a través del Participa FAP, que és la instància que tenen allotjada aquí en el servei de les organitzacions que oferim a l'Ajuntament. Bé, una campanya encarada a denunciar l'ocupació del sol públic per part de les terrasses, no? Aquest potent lobby que és l'hostaleria en aquesta ciutat, i bé, t'explicaran una miqueta doncs, com ha funcionat. Ells ens compartiran pantalla i bueno, i en directe podrem veure una miqueta com tenen organitzada la seva instància de decidir, i ens aniran explicant i fent aquí una miqueta de viatge a través de la seva instància, conforme ens van explicant. Molt bé, gràcies per convidar-nos i us explicarem breument la nostra experiència a partir d'aquesta plataforma del Decidim. Bé, ens vaig explicant. Nosaltres vam adaptar la plataforma del Decidim per donar visibilitat i per fer un espai de participació interna de la FAP. La FAP està formada actualment per 105 associacions veïnals de Barcelona, i aquesta eina ens serveix doncs, perquè sigui un punt de trobada, de visibilització i de participació de totes les dinàmiques conjuntes que es fan aquestes associacions veïnals. És un lloc a on... amb aquest espai que nosaltres li diem Participa-FAP, li vam canviar el nom del decidim per donar Participa-FAP, doncs aquí estan ficades totes les assemblees de la FAP que tenen vida i que estan treballant, Comissió d'Urbanisme, Comissió de Mobilitat, Comissió de Dones, de Medi Ambient, de Terrasses, etcètera, etcètera. I a part d'aquest un espai viu de convocatòries, de reunions, de comentaris que tothom a través pot anar fent les seves aportacions, també crec que cada espai d'aquests està autogovernat per la comissió concreta que l'està tirant endavant. Hem portat, per anar fent ràpid, dos processos importants participatius. Un va ser l'assemblea de la FAP de l'any passat, en plena del Covid, que va ser lògicament tota telemàtica, i el vam utilitzar i vam fer servir com a eina principal o participat per fer aportacions i per debatre tots els documents que un mes anterior ja estaven a discussió de tothom per anar-los enriquint i poder-los aprovar telemàticament, a través de votacions, a través que vam fer a través d'aquesta plataforma. Un altre procés important també de participació, i estaré molt ràpid només per anomenar-ho, doncs va ser arran d'un procés participatiu que va fer l'Ajuntament de Barcelona, que era per establir el Pacte de Barcelona. Nosaltres vam fer un altre procés participatiu intern per discutir tots aquests elements, que va ser el nostre entendre molt clar. Doncs bé, ara hem donat un salt endavant, que aquesta eina que és pública i que tothom hi pot entrar i té accés a partir de la nostra pàgina web, i que és bàsicament de governança interna de la federació, doncs hem donat un pas endavant que també sigui una eina per fer activisme i per fer campanya. I en aquest sentit hem establert a través de la Comissió de Terrasses, que està allotjada també aquí, una campanya de denúncies del que és l'ocupació excessiva que nosaltres considerem de l'espai públic per interessos privats. En tot cas, això, la plataforma aquesta ens va molt bé per pujar-hi les imatges que els veïns ens envien a través d'un correu, ens envien unes imatges. Tenim una feina
diguéssim, tècnica, en què hem d'esborrar o difuminar les cares de les persones, és a dir, que no pot ser un procés automàtic per temes doncs, legals, i després doncs, ho pengem aquí. Quin gran avantatge doncs, de fer el tema del participatat que estigui penjat aquí? Primer perquè es pot visibilitzar totes les denúncies que tots els veïns estan fent, i per altra banda, una altra cosa molt important és que estan geolocalitzades, és a dir, que aquesta plataforma ens va molt bé perquè cada denúncia està situada pel mapa i a més doncs, també pots filtrar per districtes doncs, cada lloc doncs, de les vulneracions de l'espai públic. És a dir, que està format aquesta campanya, un correu que vam fer expressament doncs, perquè la gent ens enviï aquestes denúncies, després està aquesta plataforma com és vertebrador d'aquesta campanya, i després també tenim un enllaç per una compte d'Instagram també per donar més visibilitat a aquesta campanya. Aquí tinc el company, el Pere Mariner, que us explicarà una miqueta més en concret l'impacte concret d'aquesta campanya. Bon dia. Gràcies per convidar-nos. Molt ràpidament, no? Només comentar el perquè de la campanya. No? Que el conflicte va aparèixer quan es va començar a eliminar les restriccions degudes al Covid i van començar a haver doncs, els serveis de la restauració. En principi, aquests serveis, recordeu, tenien els aforaments interns molt limitats, o limitats del tot, però bueno, es van anar tirant aquests aforaments. I això va fer que és una tendència que ocupés l'espai públic, l'espai de les terrasses. Al cap d'uns 7 mesos vam constatar que aquests espais s'estaven usant de manera abusiva i inclús de manera il·legal. I vam contactar amb responsables municipals per denunciar aquesta situació i veure què en pensava vostè i el que vam veure és que anaven passant dies i no solucionava el tema. La qual cosa, les demandes i les queixes dels veïns anaven encarant tant i veïnes, anaven encarant tant, i el que vam decidir és fer-ho públic, perquè una de les coses que sempre es limita, i en la part contrària també el dia d'abans del gremi de restauració, és que això són casos molt esporàdics, que són casos molt puntuals i que ja la immensa majoria de restauradors doncs, compleixen amb les normatives sobre les seves òbvies voler, però evident i públic. No? I per això vam demanar la col·laboració de les veïnes, que ens enviessin fotografies, també el Joan Maria abans, i aquí per exemple teniu aquesta fotografia d'un bar, en aquest cas la carrera de Montorró amb Sardenya, on hi ha multitud d'incompliments. No? Per exemple, incompliments en el sentit que les taules al costat de la façana, això amb la llei d'accessibilitat per a les persones cegues està absolutament prohibit, que hi ha taules al mig de carrer amb uns testos que és un espai que la cantonada es pot ocupar i que no es veu aquí la fotografia, però si veiéssim la part de l'esquerra, que és la part de la vorera, que es va ampliar de manera extraordinària, doncs aquí també hi ha l'ampliació i el permís que tenia, que era per posar 6 taules, hi havia 21. Doncs aquesta situació es repetia, i el que vam fer doncs, és facilitar aquesta campanya. Si heu vist la pantalla anterior, que estava projectant ara no va estar, no? Però per això la geolocalització, hi ha 500 denúncies. Finalment, altres veritats que pensava que es podria arribar a un nombre de 100 o 200 denúncies, però hem arribat en 2 mesos, perquè això va començar el mes de juliol i el setembre, diguem, a l'agost, doncs, a 500 denúncies. I ha sigut molt efectiu, hi ha molta gent que ho està seguint, fent tuits amb fotografies que després s'adrecen a la pàgina d'aquesta que participa i he constatat que hi ha algun error per seguir-me i el que volia fer és fer-ho visible i fer-ho públic, que aquesta és una realitat, com fer-ho públic en fotografies, perquè a vegades dir-ho no és suficient. Doncs aquí hi ha la constatació evident d'aquestes qüestions. I bueno, i esperem que es vagi solucionant, òbviament. No? Veieu aquí alguna de les imatges que ara està projectant a Joan Maria, on estan totes aquestes terrasses georreferenciades, però nosaltres posem l'adreça perquè hi havia tant es pugui, i sigui inspectiu o qui sigui, pugui anar. No hi ha res més, si teniu algun comentari més, doncs, encarregat. Molt bé, doncs, moltes gràcies.
fer algunes preguntes. No sé si algú del públic té alguna pregunta que vulgui fer alguna de les tres ponències que s'han fet. Si no, sí, doncs endavant. Bueno, felicitar a los tres presentes, que la verdad son súper interesantes. Eso, me ha encantado lo último que he presentado desde la FAB. Vamos, estoy encantadísimo y orgulloso de haber contribuido a decidir para que se use para esto. Vamos, ahí. Muy bien. Muy bien. No sé si algún mes al público tiene alguna pregunta. Si no, m'agradaria preguntar, vos que estic aquí, no, que en aquest sentit, no, d'utilitzar la plataforma de Civim per fer activisme i aquest tipus d'accions, quins potencials li veieu, no, i ara també potser quins límits, no, li veieu a la plataforma per utilitzar-ho en aquest sentit, perquè és cert que vosaltres ho heu utilitzat molt a nivell intern per l'organització del dia a dia, per pujar actes, reunions, gent de vostra, però considereu que aquí hi ha un fil, no? I que hi ha una possibilitat de recórrer, i no sé com ho veieu això, creieu que és algú per explorar, però no per on diria. Sí. De fet, la plataforma té moltes possibilitats i la frontera aquesta entre vida interna, de participació interna, i imatge i campanya cap al fora, hi ha una frontera que és bastant estreta, i per exemple, doncs, s'ha assegurat en diversos casos que tenim també aquí a la plataforma, per exemple, doncs, hi vam fer una convenció de l'àrea del Besòs, que hi havia doncs, també debats dins la plataforma i també ens servia doncs, per aquests aconteixements doncs, entre els públics i perquè també la gent de fora, més enllà de la gent del pati, pugui participar. I qui diu això doncs, amb altres temes de consultes doncs, que hem fet obertes, que ara en podrem. Sí que és veritat que aquestes dues vessants doncs, de vegades és una miqueta complexa i la plataforma, la veritat és que li hem de donar a vegades molta imaginació per tant una cosa o l'altra. Per exemple, per nosaltres és molt important diferenciar entre els usuaris que parlen en nom d'un col·lectiu, d'una associació veïnal, que un usuari particular, que té un pes a l'hora de prendre decisions diferents. I aquesta separació doncs, bueno, són coses que hem d'anar polint, que hem d'anar veient com les anem resolvint. No? Però vaja, per nosaltres també és una finestra cara en fora perquè es vegin tota la complexitat i tota la vida interna que no tenim. També hem de dir que nosaltres la FAB l'any que ve farà 50 anys i sí que hi ha moltes entitats, moltes institucions que s'estan renovant. També hi ha molta gent que està molt allunyada del que és la vida més digitalitzada i que sempre aposta molt més pel tema doncs, de reunions presencials i tal. I llavors aquí a la veritat aquesta també és un repte que hem d'anar apujant i treballant molt. Molt bé, doncs moltes gràcies. Crec que no tenim temps ja per més, perdoneu, també la resta i res, doncs ara continuem amb la propera sessió que és d'Estiu en Catalunya, on també ens explicaran un seguit d'experiències més a nivell de l'administració pública. Moltes gràcies per venir. Gràcies.